Bueno, agafem el fil del segon debat o del segon espai que com a cooperativa vam veure que era interessant de poder treballar i que té molt que veure amb el que s'ha parlat abans, això està clar, perquè si bé nosaltres hem intentat estructurar tres espais, està clar que els estructurem amb una discussió que estem fent durant fa temps i que està lligada una amb l'altra. Per tant, hem tingut la voluntat de fer el fòrum era intentar estructurar una mica més i sortir de la nebulosa en la qual estem, i per això, però té evidentment fils de connexió entre uns i uns altres. El que ara ens volem qüestionar o volem provocar el debat seria donar un pas més potser en el concepte de públic. Jo em preguntava ara, quan començo jo la meva intervenció, quan jo sóc fatal per aquestes coses, bueno, doncs vincular-ho amb el que han parlat les companyes abans em va bé. Al públic ara li donem un nom, li donem un contingut, el públic ara es transforma en comunitat, en espai social, en moviment social, en moviment comunitari. Aquest seria el públic en el qual ara nosaltres ens qüestionem que és com ens ho muntem perquè tingui protagonisme i tingui capacitat de crear, no? I aquí és on entrem en una contradicció que a mi personalment sempre m'ha preocupat des dels temps immemorials, bàsicament quan m'he dedicat a l'activisme cultural, diguem-ne de com apropar la capacitat de creació dels creatius i creatives o dels grups de creació que es dediquen a posar, no? A inventar, a posar en l'imaginari propostes culturals, com vincular-ho, com apropar-ho a la capacitat creativa que la pròpia comunitat té, perquè la té, etc. No? Aquest seria l'element avui d'aquest debat que avui volem. Diguem, quan aquests dos espais o aquestes dues realitats moltes vegades estan molt separades i estan divorciades totalment, perquè la idea que el creatiu o creativa o grup de creadors han de fer alguna cosa perquè algú consumeixi, per tant, jo em dedico, això també penso que és algo que a la indústria li interessa que sigui així, em dedico a crear un producte perquè després sigui consumit, i entenc que la producció comunitària és de segona, o la producció comunitària és algo que, bueno, que està bé però que no deixa de ser algo que no té a veure amb la creació, o en canvi també des del pol de la comunitat quan es desprecia o com que no s'entén o es ve complicat, antigament està aquest intent d'explicar les utopies a partir de propostes creatives, doncs la comunitat diu, això no va amb nosaltres, això és una cosa que no té a veure, per tant ho rebutgem. Per tant, estem parlant dels dos pols, no? Que hauríem de veure perquè pensem, o potser és interessant pensar que amb aquesta vinculació és on hi hauria una clau per poder tirar endavant una forma d'entendre els fets culturals diferents, no? I la pregunta és, hi ha un antagonisme entre creació i comunitat? Realment són dos espais antagònics on ens han volgut explicar això? La comunitat és tan uniformista com diuen que és? La comunitat, no? Els veïns i les veïnes són un sol? No existeixen personalitats aquí? O hi ha capacitat de creació en aquests espais? Això són preguntes que jo faig, no? La cultura comunitària és de segona, la cultura popular és algo que no té a veure amb la creació, no té a veure amb les utopies, sinó que té a veure amb com organitzar un bon teatre, etc. Aquests són els temes que potser en aquest debat voldríem provocar-vos i voldríem que vosaltres poguéssiu intervindre. No sé, Ramon, tu què en penses d'això? Perquè ara es tracta de... o del que tu vulguis. Sí. Jo mentre parlaves ara i abans i apuntant i revisant el que vam fer l'altre dia, jo crec que hi ha un problema amb la paraula creació. Jo ara mateix vinc com d'un entorn, estic en un entorn on la paraula creació es fa servir moltíssim, i crec que no és només del meu entorn, sinó que tot arreu tot és creatiu, fins i tot els interrogatoris policials es poden fer creativament. I un té la sensació de que quan una paraula s'utilitza tant és perquè d'alguna manera el significat original d'aquesta paraula o allò que li donava cert pes ha desaparegut, o les paraules que l'acompanyaven. I a mi d'alguna manera jo crec que parlem molt de creació perquè el que ha desaparegut és la capacitat de producció de determinats col·lectius o determinada gent, no? Jo conec molta gent molt, entre cometes, per tornar a la paraula, com
com creativa, i que no se'ls qualificaria de creatius en la mesura de que allò que creen, o allà on esdevenen creatius, o en allà on els perceben com a creatius, com allò no és convertible en un producte, o com allò no encaixa d'alguna manera amb un circuit de compra-venta, parlant de consumidor públic, etc., doncs no és una credibilitat rendible en aquest sentit. No? I quan dic producte, jo estic com més per reivindicar el productiu, no sé si el Daniel avançava per aquí, però jo crec que quan parlem de condicions materials, de productivisme, jo entenc que de fet podríem inclús dir que la creació és una paraula de dretes i producció és una paraula d'esquerres, no? Perquè quan parlem de creació parlem d'un procés al marge de condicions materials, al marge de condicions laborals, al marge de condicions econòmiques, i quan parlem de producció ens plantegem moltes més coses. Tornant una mica a això, que és on em venien els dubtes, no? Ho dic perquè al fons el que estic fent, sense haver-ho dit abans, és com la galo que diré ara, i és que costa molt, quan parlem de les relacions complicades entre col·lectiu i creador, per dir-ho així, el problema és que són complicades en la mesura que hi ha moltes capes de decisió. No? Per un costat hi ha la producció. Segurament si aquest creatiu, en col·laboració amb el col·lectiu, el que està creant, entre cometes, no fos un producte, no hauria conflicte. No? Segurament el conflicte entra més en la part com productiva de la feina. És a dir, com decideixes, com es pressuposta, què vols fer, i tot un seguit de preguntes molt més vinculades al material. Segona cosa, associada a això, si ens creiem la paraula creatiu, que tinguis molts dubtes, no perquè no me la cregui del tot, sinó perquè crec que l'hem fet servir massa, és evident que tots som creatius, però no tots som productius. I un no és productiu per diverses coses, o no pot ser-ho per diverses coses. Una és perquè no té les eines. Jo puc tenir grans idees per fer taules, però si no tinc una carpinteria, uns martells, uns claus, i també unes dots, no? Si no tinc un aprenentatge sobre com allò funciona, que intento evitar la paraula professional, que no m'agrada, no voldria que es focalitzés així. L'altre és el tema del procés, no? Quan tota producció té una part estrictament material, però també té una part, diguem-ne, simbòlica, hi ha uns significats, no? I per tant, en aquest donar forma a les coses no és un procés lògic, racional, sinó que és un procés bueno, irregular, amb salts, a vegades forma de, es desenvolupa des de la intuïció, especialment des del principi. Per tant, diguem-ne que és un procés difícil de pautar i difícil de combinar, no? Perquè quan un té una intuïció pot dedicar o pot decidir perdre moltes hores a veure on et porta aquella intuïció, però quan has de, no, retre comptes amb un col·lectiu, ho estic plantejant d'una forma una mica tonta, perquè parlo de col·lectiu i creatiu com si estiguessin separats, no dic que hagi de ser així, però si ens ho preguntem així, vol dir que he de racionalitzar una sèrie de coses que encara no estan com prou d'això. I la tercera, que és a mi la que més m'interessa, no dic que sigui la més interessant, però la que a mi més em fa donar voltes al cap, és que jo crec que hi ha una contradicció insalvable i saludable entre acte creatiu individual i col·lectiu, i és que d'alguna manera l'acte creatiu, si ho tirem més a la vessant de l'art, que és el que més m'interessa a mi, vol dir que el que fa l'artista és fer visible allò que ningú veia, no? Això és la poesia, no? La poiesis, de portar davant allò que estava amagat, i per tant això entra en contradicció fonamental amb la justícia, que la justícia del col·lectiu vol dir que cada cosa és seu lloc. Llavors, clar, tota creació és un part on el que estàs fent és donar-li lloc a una cosa que no tenia lloc. I aquest procés, no em vull posar dramàtic, però a vegades és complicat i dificulta molt el diàleg. No dic que sigui impossible, però més que res la comunicació entre les parts. No? Perquè tu estàs intuint alguna cosa, tractant de fer visible alguna cosa. Abans parlàveu del públic, no? Jo pensava, hòstia, quan estava a Filo sempre parlàvem de que els bons escriptors comencen a escriure sense públic i generen el públic. No? O sigui, un Rimbaud es mor sense públic i després a poc la seva literatura ha generat un públic. No? Bueno, hi ha aquest desfase, no? Entre el moment en què tu fas i el moment en què això realment es converteix en alguna cosa. No? I llavors jo crec que això és molt difícil, perquè hi ha moltes capes de... Llavors jo crec que reconduir el debat cap a lo productiu et treu uns quants problemes de sobre, crec. Jo penso que l'última part que has dit és la que m'ajuda a entendre el conflicte. Realment, és cert això, que aquesta necessitat que té la paraula, d'acord amb tu, no és la més adequada. Últimament les paraules es van prostituint i llavors aquí no sabem mai com diem una cosa, si val la pena dir-ho o no. És necessari que hi hagi una distància o una separació per poder fer propostes
encara que després es retorni a la comunitat de forma... Aquesta és una cosa que a mi sempre m'ha preocupat. Jo com que crec que parteixo de la base de que la comunitat té els seus propis processos de creativitat, té la seva pròpia capacitat, doncs potser, i com que he viscut apropaments de persones o de grups, sobretot de grups que han fet creacions, sobretot en arts escèniques, que han estat, diguem, treballades conjuntament amb la comunitat, com és el cas, en certa manera, del Circ d'Hivern de l'Ateneu, en certa manera, perquè això també estem portant 30 i escaig anys i, evidentment, hem vist les nostres mancances en aquest aspecte. Però sí que hi ha hagut aquesta possibilitat d'apropament i en algun moment de compartir, no de crear conjuntament, perquè això sí que és una utopia bestial, sinó de compartir, diguem, el fet creatiu o el fet d'arribar un espectacle o una proposta cultural, diguem, més participada. Bueno, però sí que jo tinc aquest dubte i també me'l qüestiono. Estic d'acord amb el de la producció, el que passa que si la creativitat és una paraula, diguem, d'una manera prostituïda, o diguem-ho així, la producció, la productivitat és, encara ho és més. Per tant, no m'he atrevit a parlar de producció, però jo sí, jo penso que el lloc d'encontre entre aquestes dues realitats és potser la capacitat de produir, de fer tot el producte des del principi fins al final de forma conjunta, donant el rol a cadascú el que li pertoqui, no? I com que jo penso que la comunitat no és uniformista, molt menys, per tant, no hi hauria cap perill en que la creació sigui el més esbarreixada possible, el més anàrquic possible, perquè la comunitat té capacitat d'acceptar-la i transformar-la en algo molt més també interessant. Jo penso, sempre he pensat que la capacitat de la creació pot donar explicacions a utopies col·lectives, que si no és així, les utopies col·lectives no s'expliquen, perquè la gent a vegades està emmerdada o està fent coses de forma comunitària, però a vegades no sap per què les fa, etc. No? Jo sempre he cregut, i a vegades he viscut la possibilitat de que la creació, el fet cultural de qualitat, una altra paraula també que no m'agrada gens, però el fet cultural que té, que va acompanyat d'un procés d'escenografia, de música, etc., amb qualitat, dona sentit potser a moviments socials, moviments que, si no fos així, a vegades seria difícil. Bueno, és una cosa que també m'ha interessat. Per tant, sí que hi hauria... Per tant, és lògic que una proposta de cooperativa com la que ens plantegem es faci aquesta pregunta, dient... Aquesta cooperativa ha d'interpel·lar amb aquestes formes de producció, ha d'intervindre-hi o no, o tan sols ens situem com a garants del bé i el mal, o de generar idees. Aquesta és una altra cosa que també ens ha sorgit el conjunt de gent que ens estem parlant de cooperativitzar la cultura, de fer una cooperativa de cultura. Jo és que això que deies ara, estava pensant que el que t'havia dit abans... en certa forma pecava o estava una mica... Era tendenciós perquè estava pensant en un model, diguem-ne, de cultura o en una forma de fer cultura i una forma d'encarregar-la com molt convencional, que és la del client respecte a l'artista, per dir-ho així en termes genèrics. Però clar, després... clar, tenim molts models i no necessàriament nous. No sé si se'n va, no sé, un monestir del segle VIII, els capitells se'ls fa el mateix monjo que fa el sopar o que està resant allà. És a dir, jo crec que no es tracta tant de plantejar una relació entre igualtat i creació, sinó que sigui el col·lectiu que ho faci. I aleshores el que pot fer és convidar gent que cregui, o sigui, igual que jo, no, com a músic, m'interessa un saxo, sé que aquest tio toca, vine i anem a fer alguna cosa junts, no? Però no tant com t'encarrego que facis res, sinó vine, passem una estona a veure què traiem, no? O sigui, desfer aquesta espècie de dicotomia, perquè si el col·lectiu s'emplaça com a client, crec que la comprensió és impossible. Però en canvi, si es juga que el mateix col·lectiu, en vez d'encarregar per alguna manera, comença a fer i senzillament convida, no? Llavors ja entrem en dinàmiques com... Sí, però l'altre dia, quan preparàvem, Ramon, el sí. Debat, tu vas dir una cosa que me l'has apuntar, que és creació a demanda. Creació? A demanda. Ah, bueno. És contradictori amb el que acabes sí, de dir ara, sí. O no? No sí, ho sé, sí, explica'ns-ho perquè és interessant. Sóc així. Però seria la solució
Clar, i escolta, els creatius se'ls hi demanda i el poble, com que fa la demanda, no, perquè no és la indústria. Jo recordo, sí, ara parlo una mica, a mi em costa molt, soc molt poc abstracte, i tiro molt via exemples o evidències. Jo me recordo fa molts anys, a Zuccarello Kings, hòstia, pel Vallès, no me recordo exactament on era, es van confondre els clients, que era un col·lectiu de gent de 70 anys cap a dalt, es va confondre i demanava una cosa i va arribar una altra i ens van agredir. Una senyora es va treure una sabata i es va començar a donar cops i tal, i llavors vam haver de fer l'única peça que els agradava, que era una versió del Bowie, fer-la molts cops perquè és l'única que podíem ballar. Bueno, demanda, no? És a dir, tenien raó, vull dir, havia hagut allà un d'això, no? L'altre cas que tinc, o que, bueno, molts que conec, no? Per exemple, temes d'arquitectura, no? O d'espai públic des d'arquitectura. Has de fer un espai públic, es munta un procés participatiu, és molt complicat perquè hi ha un col·lectiu que és molt discutible qui el determina, no? Perquè aquí encara podem pensar que s'encén que són ells que decideixen, però jo que sé, una plaça, només és dels veïns que tenen un balcó mirant a la plaça, o qualsevol persona que la travessa, un senzillament no vol que passi res, llavors diguis el que diguis tu. M'explico, és a dir, que això de la demanda, diuen que les grans obres, i és un tòpic, no ho tinc clar del tot, però en part sí que ho és, sempre hi ha un bon client darrere, no? O sigui, algú que et dona canxa, que et deixa fer, que, clar, amb el col·lectiu, la complicació és que hi ha moltes capes de demanda i a vegades inclús el propi col·lectiu no s'aclara entre ell mateix, no? Llavors, aquest fer el traje a mida una persona és evidentment fàcil, a una, però a 20, no? I cada setmana traje per tots, hòstia, aquí jo crec que és on el tema, per això potser és el millor que la gent es comença a fer el traje, no? Per això canvia d'opinió amb aquests llibres. No sé com anem de temps. Jo volia dir que m'ho volia dir al principi, que és que som conscients de quan fem aquest plantejament que a dins de la comunitat o dels moviments culturals ja hi ha molts moviments que treballen el treball comunitari cultural, etc. Vull dir que ja és algo que està dins de la preocupació des de fa temps. A més, no ens estem inventant aquest conflicte, no l'estem inventant ni molt menys ara, sinó que és algo, el que nosaltres volíem és entrar molt més en aquest aspecte de, diguem, aquesta contradicció entre el creatiu i el que no, aquesta cosa que ens semblava, i sí que hi ha molt treball de cultura comunitària, etc., no? On jo penso a nivell de proposta que si li hauríem d'incorporar ja qualsevol proposta de cultura comunitària, de treball comunitari cultural, pensar el més possible a tots aquells recursos que té la gran creació, diríem, no? L'escenografia, la música, la il·luminació, a tensar-la i fer que els treballs comunitaris o les propostes comunitàries estiguin acompanyades com a mínim d'això, no? Ja no parlo de que la creació es pugui, no? Però jo l'altre dia vaig anar a veure una obra de la gent de l'Arnau Itinerant, on aquest aspecte va estar molt present, no? L'escenografia, la posada en escena, era una posada en escena d'un nivell de qualsevol obra, diguem, escènica, i era feta per un col·lectiu de treball comunitari. Aquesta cosa que potser fa 10 anys era molt difícil, no? Bueno, a nivell d'idea, a tensar potser aquests recursos que té que ja estan treballats, no? En arts escèniques, potser en altre tipus de coses és més difícil. Que obrim i després tenim temps per l'última copa encara. Qui té ganes de ficar cullerada en aquesta conversa? Naniara. Bueno, doncs jo. No, jo estava pensant que no estàvem ben bé en una discussió individu-comunitat, sinó que a mi hi ha un nivell d'aquesta discussió que m'interessa, que és sobre procediments. De fet, jo crec que qualsevol producció cultural és col·lectiva, encara que estigui encarnada en un individu. Llavors, el que passa és que és col·lectiva d'aquella manera que dius, però quan us heu reunit? Quan l'heu encarregat? No és per aquesta via, sinó que qui s'ha posat a crear, doncs, ho fa influït per la seva família, pel lloc on viu, per les condicions materials del lloc on viu, pel món simbòlic de la gent a qui es vol adreçar. Llavors aquí hi ha una comunitat latent a la qual s'adreça. I sovint hi ha interaccions concretes, no? Persones que t'han dit això que et sembla,
que passa és que no, el procediment no és racional, no és el procediment que associem a la decisió col·lectiva, que és més del tipus assemblea o així. Llavors, quasi que m'interessa més de tipus reunió, de tipus el càrrec, de tipus... Llavors, quasi que m'agradaria desplaçar el debat d'individu-comunitat a procediments molt fets a mida, molt intuïtius, molt, de vegades que jo et digui que a mi no m'agrada això, serveix perquè tu et reafirmes en fer això que no t'agrada, perquè aquest ping-pong t'ha portat a un lloc, per tant, versus procediments una miqueta suposadament racionals, no? No sé, per dir alguna cosa, perquè com que no deia alguna cosa. És que crec que el tema de creació col·lectiu comunitat retomaria més la idea d'assemblatge, no? Vull dir, l'hora de la nit era aquesta l'altre dia, era comunitària, no? Perquè hi hagués un conjunt de persones que podien dir que eren amateurs, que entraven a un escenari des d'uns no sabers, sinó perquè hi havia un assemblatge d'objectes, de sabers i de dimensions i de capes que estaven allà, que era fer una escenografia, que era fer el vestuari, que era posar música, que construïen un sentit comú. Cadascú entrava des de formes diferents, no? I habitaven aquest escenari i marxaven. I això era molt interessant. No haurien d'arribar potser a un consens, ni ser totes iguals a l'hora d'entrar i sortir. De fet, en l'obra crec que hi havia unes 15-20 persones, però segurament havien participat 40, que no hi eren visibles, no? Llavors, pensar que la producció cultural genera ensamblatges on hi ha uns espais, uns ecosistemes, ja crec que no està parlant d'igualitarismes en el sentit de condicions iguals de cultura, sinó de formes iguals en les que poder entrar a un fet cultural, no? Entrar en un sentit molt ampli, entrar des de la producció, des de la participació, etc, etc. I crec que seria interessant replantejar llavors què fa la producció cultural quan és un ensamblatge, llavors, i com constitueix altres formes d'igualitarismes. No sé si s'entén. O sigui, no pensar igualitarisme versus cultura, sinó en les produccions culturals, al fer-les com, i al circular-les, es creen altres formes possibles d'igualitarismes. O sí, o desjerarquitzen, o sigui, treuen la jerarquia prèvia de la comunitat, ho fan d'una altra forma, i això crec que potser també obre la forma política que pot tenir la producció cultural, no sé si m'explico. Seria també interessant parlar-ho des d'allà, no des de si hem d'apropar la cultura a la comunitat o la comunitat a la cultura, sinó quines són aquestes noves formes d'igualitarisme que existeixen quan produïm culturalment, però des d'aquesta idea de producció d'assemblatge. No sé. Sí, jo, bueno, a mi m'agrada molt el que dius, perquè jo crec, no sé si serà manera massa lluny, però jo crec que d'alguna manera avui estem parlant molt de les paraules, no? I hi ha paraules que em fan nosa ja, no? Cultura, creació, producte, jo pensava, em deies això, per exemple, no sé, per posar un Blind Lemon Jefferson, no? Un bluesman que m'agrada molt dels anys 30, com aprèn ell la música? Pues veient com el seu pare, el seu cosí, després de currar allà agafant cotó, mitges claus, no? Toquen. Clar, és evident que la forma comunitària, no, de viure la música i fer-la és diferent a com la conec jo amb la meva àvia a Diagonal, tienda Manhattan, comprant discos. O sigui, jo l'he conegut com a mercaderia que compres. I això no podem oblidar-ho. Potser la generació que ara té 10 anys, que ja s'han criat no, a fan de Spotify, que tampoc crec que això sigui molt diferent, no, és un altre tipus de mercaderia. No, vull dir que no podem oblidar que més o menys mirant les cares dels que estem aquí per generacions, no som la mateixa, però bueno, tots hem criat en un entorn, i pel color de pell, en un entorn on la cultura és una cosa que es comprava. La cultura és una cosa que la veies en el museu, que et queia de dalt i et deia això és cultura. Mira aquest quadre que no en tens ni hòsties, amb tot de quadraditos i vermells i tal, és un senyor que es diu Miró i és cultura. I si no ho entens, sí, portem inculcat quasi a l'hipotàlem aquesta idea de que la cultura està aquí dalt i només tens dues maneres d'accedir, o dient sí o posant la cartera sobre la taula. No, és que és així. I llavors jo crec que per això dic que és una paraula que ens fa nosa, i jo crec, torno als monjos romànics, no perquè m'agradin, sinó perquè encara tenim el cap de què passa si ho fem col·lectivament i sobre alguna cosa que no ens agrada, que no, és igual, és que aquesta idea que la cultura s'ha de veure té molt a veure amb la idea de mercaderia, de que l'exposo en un aparador perquè la gent quan passa pel carrer la compri, però si és d'ús intens, si jo quedo amb el meu fill i perquè s'animi amb el xelo em porto amb ell, què més dona que soni com el cul? O sigui, perquè l'important és una altra cosa, perquè si jo valoro en termes estètics, en termes formals, el que estic assumint és que hi ha una essència de qualitat i és mentida. El que hi ha és una disciplina imposada,
per qüestions de mercat, per qüestions de disciplina pura i dura, de distribució de poder a partir de la forma, has de vestir-te així per ser com ell, no? Llavors jo crec que, bueno, no sé si t'he entès, però per on anaves, que és d'alguna manera deixar de pensar en aquests termes d'això, perquè en el fons és una herència que portem, almenys jo, i parlo de mi, perquè és així, és que jo he començat a flipar amb els Beatles i els he conegut comprant-me el disc en una tenda, i això costa molt de canviar la manera de viure lo cultural, no? Hola, jo vaig, potser vaig una mica enrere l'etapa, el primer capítol, i pensava, bueno, en això del públic al centre o de posar en qüestió la relació artista-públic o creador-públic, i no sé, pensava com que amb molta de la gent del públic d'avui vam estar ja parlant d'això en espais així més, no?, com de taula i tal, sempre pensant que, bueno, i si traiem l'escenari, traiem els marcs de relació, no?, de dalt i baix i tal, però també com una cosa passiva, no?, el públic passiu està malament, però potser no sé si és això, sinó com la mecanització d'aquesta relació, perquè no sé, l'altre dia vam anar a veure a Roma al cinema i vam estar passius, asseguts, sentint, mirant, i a vegades també mecànicament es recreen formes de transgredir aquesta relació passiva de participació, i participem tots, i ara participes tu, i ara tu, i ara tu, i ara tu, i ara tu. I és una mica, a vegades és com mecànic també, no? I no sé si és que la passivitat és el problema o la mecanització de la participació o la passivitat. Al final crec que són com rituals, no? I rituals a les esglésies o dels aniversaris. A mi sempre m'agrada com parlar de, si això fos un aniversari, tu convides algú, jo te convido al meu aniversari, però de públic, no? No tindràs pastís, no podràs cantar, i, no? O sigui, com, què passaria si pensem a la primera festa o el primer moment cultural, festiu, així com de producció cultural, i com hem anat mecanitzant a l'aniversari. Ara ja el que fa de pallasso està contractat, fa pallasso. No sé si heu anat al Greti, aquí a Avenida Roma, és un lloc de festa per aniversari, per nens, per petits, és impressionant, és impressionant, us recomano per veure. Tots els nens fan un munt de proves i van, segueixen, obedeixen tot, fan pim, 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 perquè al final hi haurà un premi, tot. Bueno, què serà el premi? Seran xutxos, un pastís, diners de joguina. I surt, explota, i tots són bitllets petits, i ja està, no, ni s'ho menja, ni res. Ja està, és pom, el gran premi, no? El que penso que a vegades estem posant en qüestió això de què vol el públic, no? També des de la gestió, no? com pensant en una programació o en un fet així de creació que respongui a les necessitats o als desitjos d'un públic així divers o no tan divers. I crec que, per altra banda, les parts més mecàniques de la producció cultural no s'estan per tonteries, ho tenen molt clar, ve la Mercè i l'espectacle dels 40 principals està allà sempre, ho té claríssim, i funciona, i és l'hòstia. Jo a vegades penso que potser no és tant de posar en qüestió si és passiu o és actiu el públic, sinó on volem arribar, quina relació volem entre art i educació directament, i l'educació a les escoles, tens el públic allà, van cada dia, tot l'horari, i a vegades posar-nos a pensar en un espectacle, una acció cultural diversa i transgressora per 20 persones quan tens instituts plens de la futura societat, potser no és tan, aquesta és una via.
anem a apostar. Com aterraria això, no? No vull deixar una cosa que s'ha dit, que diu que el creador com a node de la producció cultural. M'ha semblat molt interessant aquest concepte que amb el creador, la paraula, pot, si es aconsegueix que sigui el node d'un tot una producció cultural, pot ser interessant. Bueno, és una idea que m'ha semblat guai, volia dir. Jo penso que sí, que el que hauríem d'aconseguir és una mica més de respecte mutu entre aquests dos espais o d'aquests dos, diguem-ne com vulguem, no? D'aquests, els creadors, que són els que saben, no? com transformar una idea en un producte, diguem, artístic, i la comunitat, que no sap com fer les coses i que és molt uniformista, bueno, una mica perdre, apropar-se una mica i una mica de respecte mutu mitjançant projectes comuns, evidentment, que tenen que veure amb el que has dit tu, no? de com treballar els procediments o com fer que la capacitat de producció sigui més potent de la que és ara, no? I això no ha d'anar acompanyat, al meu entendre, i això té que veure amb la cooperativa en la qual jo hi estic perdent temps, o no, té que veure amb com una cooperativa d'economia social com aborda els temes econòmics, com aborda la capacitat o no d'intervindre en els processos de la indústria i intentar-los variar, perquè si no, quan estem parlant d'economia social estem parlant d'això, al meu entendre, estem parlant de com unificar esforços per fotre el màxim de canya possible a algo que és el que ens transforma en coses que no ens interessen o que és la indústria cultural amb totes les seves vessants, no? La que tu deies és bestial i cada cop és més forta. Per tant, la capacitat d'autoorganització per crear capacitat econòmica per transformar mitjançant processos apropant aquestes dues tal, potser podria ser la clau. Ojo, això és molt complicat per l'autogestió i l'economia social. Encara que ara està en un moment, diríem, dolç, no és fàcil i fa molts anys que està inventada i no ha aconseguit transformar encara l'espai del capitalisme en el qual estem ficats. Però bueno, per això jo penso que és interessant un procés de construcció d'una cooperativa que permeti aquest tipus de coses sense voler produir o voler, i sense menysprear processos d'economia social dins de la cultura que hi són, vull dir, cooperatives d'altre tipus, de músics o el que sigui, que això no és el nostre cas, en el cas d'un gran cas. Bueno, això és el que jo volia. De totes formes, el Ramon sí que hauries de tancar aquest tema, no? Sí, m'han dit que et faci. Perquè és molt bona. No, jo insisteixo amb l'idea aquesta de o sigui, el projecte cultural no és difícil de dir sense dir bestieses, però no pensar-ho en termes de com queda, no sé com dir-ho. Estava pensant quan parlava ell, no sé si tenia que veure amb el que deia ell, amb el sopar de l'altre dia, no? El sopar de cumpleanys. Clar, tu pots anar i veniu al sopar, us convido, espereu, pillo un cuiner, que ho faci de puta mare, deixo una pasta, no? Bueno, sí, però pots fer-ho tu, no? I no estarà tan bo, però és igual, és un acte col·lectiu, no? Ve una gent, li porta el vi, la tangelà, no sé què, tu files una pastet, ja està. Jo d'això entendreu que la teta t'ho deia, no? Que jo tinc com una espècie de no contradicció, com de doble experiència en el tema com cultural, perquè per una part intentes dedicar-t'hi perquè t'interessa, no sé què, però per altra vegada disfruto més quan això està desproveït de la condició de mercaderia, que jo crec que producte i mercaderia no és el mateix. Jo deia producte quasi en plan comunista soviètic anys 20, en plan Petzl i companyia, Rodchenko, ho deia en aquest sentit jo, d'allò constructivista. No, exacte, en canvi mercaderia és una altra cosa, no? El sopar de l'altre dia potser era una mercaderia que no podem ficar en un aparador, però com a experiència segur que és molt millor. I jo crec que hem de començar a convertir la cultura, crec en això, i crec que inevitablement serà això, perquè coses que també amb el Jordi hem discutit a vegades sobre Spotify, no? I altres maneres de consumir, ara parlo de música, jo cada vegada entenc menys què significa això, cap on porta això, però el que sí sé és que abans parlava de l'Héctor, no? D'Interpol, la gente venerándolos como borregos i tal. A mí con mis alumnos, gente de 18 años, 20, 19, muchas veces no saben lo que escuchan, y no lo digo en plan, no lo saben, qué mal, al revés, les da igual, les mola esta pieza porque está en Spotify y es una especie de cosa ahí, como una especie de nuevo folclorismo raro, que todo está mezclado, igual que antes yo cuando venía a Fiesta Mayor
i venia un grup a tocar, no sabia què tocaven i bailaves i ja està, i després a lo mejor detectaves un tema que tu pare ponia en el tocadiscos, però no, aquesta visió molt, molt no sé, i llavors jo tinc amb el digital i les noves maneres d'accedir a la mercaderia, perquè segueixen mercaderia, aquí no tinc dubtes, potser això, aquesta remora que portem dintre de client, col·lectiu, separar, diàleg, no? Potser per algú que no ha conegut la cultura comprant-la en una botiga, ja tindrem nous dilemes, o no sé com dir-t'ho. O sigui, no tanco, és al revés, incertesa absoluta. Però ho dic perquè estic intentant resoldre una cosa i tinc la sensació que podríem resoldre potser abans de morir-nos, però que el paradigma ja serà un altre, i que ara ve una generació que aquestes preguntes no se les fa perquè menys jo, i no parlo per tu, parlo estrictament per mi. Jo la cultura l'he conegut com algo que pagues. Pagues un disco, pagues un llibre, pagues una entrada al cine, pagues una entrada al teatre... Molt bé.